Llavors que em mora de fàstic a dins de casa i a més el metge em diu que he de caminar. La meva mitja són 2,5 quilòmetres diaris caminant. Tots són obstacles. Jo necessito una guia. Aquesta guia és la paret de les cases. Aquí jo vaig tranquil·lament, veus? Però veus, ja no estic. Ara hauria de girar, anar cap allà a veure si trobo una altra paret. Per exemple, així, veus? I ara sé que camino jo sol. Normalment m'acompanya la dona i aleshores és ella qui em vigila, ja que no em fora de nassos. Aqui as Caldes, que hi ha moltes obres, passos de vianants que no hi ha el relleu, i jo no puc identificar. Aquest, per exemple, aquí de les esglésies, no hi ha el relleu. Des d'aquí ja m'ho hauria de marcar, perquè quan tu arribes, dius, coi, tinc un pas de vianants. Des del nostre departament el que intentem és cada vegada que es fa una actuació que sigui el més accessible possible. I treballem, tot i que no hi hagi una normativa que ens obligui a complir aquests paràmetres, el nostre objectiu és donar servei a tots els ciutadans, tinguin les condicions que tinguin. Des de fa, jo diria que 4, 5 anys, potser 6, és quan hem començat a totes les actuacions que fem a la via pública, quan canviem paviments de voravies o fem voravies noves, sempre apliquem aquests criteris. No sabria dir-te quin percentatge n'hi ha de passos de vianants que hàgim ja adaptat a aquestes condicions, però cada vegada són més i esperem arribar a tot arreu. Escoltes el bastó. És un element que s'utilitza, que és el paviment podotàctil. Hi ha una zona prèvia de ratlles que indica la direcció cap a on ha de caminar la persona per creuar i la zona just abans del pas de vianants, que són amb botons. Si no vinc pel mig, veus com no se sent. No sent res. Si vaig pel mig, és com un piano. Normalment, la persona que utilitza bastó s'acostuma a guiar per la façana. Llavors, el que hem d'intentar és que aquestes ratlles surtin d'una façana i te condueixin fins al pas de vianants. I després una altra condició que té aquest paviment és el contrast de color. És per la gent que que no és cega del tot, però té molta dificultat visual. I per tant aquest contrast de color li ajuda molt a identificar el pas de vianants. Eu sou de casa normalmente quando é de sortir. Se tem comete, se de alguma gestão que necessita a minha presença, senão não sou de casa, porque, vês, aqui é um passo de vianante. Eu paro e espero que eu grite, pode creuar, pode creuar. Se eu não, naquele momento não sou capaz de identificar que não sento capo chorar de coche, porque é sonata ao semáforo. Aqui o semáforo é sonoro. E aqui pouco identificar. O que muitas vezes faz é tentar guiar por aquesta linha. Pero claro, arriba um ponto que tu já os seients aquests al mig del camí, hi ha papereres, aquí hi ha algo. Aquí Ara vigila perquè ens acostem a un panell de publicitat. Ves? Els painels de publicitat. O sigui, no puc seguir la línia. És um show. El paviment de Carlemany és diferent del paviment de Avenida Meritxell. Aquí, com tu pots donar-te compte, el bastó rellisca bé. Els creuaments, si hi ha això... I o bastó acaba enganxando, e això fa molt mal. Se tu me deixar na sola, não sei se tu me vai deixar na sola, eu acabarei chocando amb algo ao mig do caminho. Podemos fechar ou não? Estàs segura? Sí, sí.